xiprer damunt dels cirrus blancs que porten l'aigua més dolça i em vestiria amb un jersei taronja i barret negre i alt com aquell flamenc del festival de jazz de Manolo i Nick, de Manolo i Nick. De Manolo i Nick. Jo ficaria les sardines vestides amb fulles de xiprer